Bé, bona tarda. De cara, s'acumulen tota una sèrie de coses i perquè el dia a dia no bloquegi altres coses que estan pendents, primer em referiria a algunes que potser no tinguin la mateixa importància, no necessiten per la mateixa, per mitjans de comunicació la mateixa importància, però que són seguiment i continuïtat d'activitats prèvies. En primer lloc, el fet de que celebrar que Solidaritat Catalana per la Independència al País Valencià n'ha aconseguit dues coses. Per una banda, que la fiscal en cap del Tribunal Superior de Justícia de València n'ha presentat denúncia contra contra Sant Andreu per les agressions, amenaces, etc., que es van produir en un acte al País Valencià, a la ciutat de València, després de les eleccions, i això la fiscal en cap és la que ha presentat aquesta denúncia a instàncies de Solidaritat Catalana per la Independència, i per l'altra que el síndic de Greuges, també del País Valencià, ha obert una investigació sobre el volum que per sobre del permès per la normativa tant ciutadana de la ciutat de València, de l'Ajuntament, com de la pròpia Generalitat Valenciana, pel volum al qual es va posar l'himne d'Espanya en la final de la Copa del Rei a la ciutat de València. El síndic de Greuges, ara fa molt poc, fa un parell de dies, ha acceptat tramitar aquesta denúncia i investigar, per tant, el dany contra la salut dels ciutadans que va produir aquest sobrevolum de l'himne d'Espanya que vostès recordaran que es va produir en aquesta final. Per l'altra banda, també anunciant una cosa, som el primer partit que ha posat en marxa democràcia interna a efectes de que siguin els propis adherits els que prenguin les decisions que no hi eren al programa electoral i que no es desprenguin del programa electoral, i per tant ja ho vam prometre en el programa electoral, que ho posaríem en marxa, ja ho hem fet, respecte a la primera qüestió que ens ha semblat en l'executiva nacional que complia aquestes característiques, que és la posició dels diputats de Solidaritat Catalana per la Independència respecte a la reforma de l'impost de successions, presentada per Convergència i Unió. Sabem vostès que va aquest plenari, va en tràmit de lectura única, ja veurem si s'admet o no la lectura única, dependrà del PP si admet o no la lectura única per aquest avantprojecte de llei, i la decisió molt majoritària per part dels adherits de Solidaritat Catalana per la Independència és el de votar no. Un 58% han votat no i un 37% han votat sí. Hi havia altres dues opcions, que són les mateixes que tenim els diputats, abstenció o no votar, i un nombre molt reduït, el 5%, s'ha optat per l'abstenció per no votar, un nombre encara més reduït que no arriba al 0%, que no arriba al 1%. Per tant, els diputats de Solidaritat Catalana per la Independència votarem en contra d'aquesta reforma de l'impost de successions. Els arguments, si volen, ara entraríem, però crec que és millor de cara al plenari del proper dimecres. Sí, una qüestió que això es vincula amb la qüestió dels pressupostos, sí una qüestió que no ha estat destacada fins ara ni per part del govern dels millors i la millor falsificadora, que també ha falsificat el seu projecte d'impost de successions en el sentit que ha amagat aquesta dada, i tampoc pel que hem vist fins ara, perquè simplement s'ha entregat un pendrive i per tant no hem trobat en el projecte de llei de pressupostos la partida corresponent al següent, a la tornada de diners que farà la Generalitat. Perquè l'impost de successions, tal com està previst, aquesta reforma de CIU, si s'aprova, s'aplica retroactivament des de l'1 de gener de l'any 2010. No des del 2011, sinó del 2010. I, en conseqüència, aquelles persones que ja hagin pagat l'impost de successions al llarg de l'any 2010, en el cas que això s'aprovi, la Generalitat els haurà de tornar diners. Aquesta partida pressupostària no l'han trobat, no està quantificat, no, en cap moment, ni en la memòria econòmica, ni en el preàmbul de la llei, ni en tots els informes, no surt reflectida en absolut, no està quantificada. De fet, l'informe econòmic del Departament d'Economia respecte a la llei de l'impost de successions, aquesta reforma, el que es refereix és que hi haurà una pèrdua de recaptació de 157 milions l'any 2011 i 102 milions l'any 2012, però en cap moment diu quina és la quantitat que s'ha de tornar als contribuents que van pagar l'impost de successions l'any 2010, que és el que recull l'article en la reforma, l'article concretament l'article 58 bis.2 de la disposició final primera, en l'apartat segon de la disposició final primera de la llei, en la qual recull aquesta aplicació retroactiva de l'impost. Aquí s'uneixen dues coses. Per una banda, el fet de que el govern dels millors i la millor falsificadora això no en cap moment ho ha dit. Ni en cap moment venia en el programa electoral de Convergència i Unió. Parlaven d'aplicar-ho des de l'1 de gener del 2011.
en cap moment des de l'1 de gener de 2010. Però l'altra, que no està quantificat en la memòria econòmica, que en cap moment s'ha fet pública aquesta qüestió, que no estem parlant de no recaptar, sinó de tornar diners. I, per tant, aquesta és una despesa pública en la qual la Generalitat dedicarà un nombre indeterminat de milions d'euros a donar diners, a subvencionar aquells que van pagar l'any passat l'impost de successions. I, per últim, que n'hi ha una dada especialment preocupant, que se saben quins són aquestes persones. És a dir, el govern de la Generalitat, en el moment en el qual ha introduït aquesta norma sense avisar-ho, sense dir-ho, sense fer-ho públic, sense que estigués en el programa electoral, sense quantificar-la, la memòria econòmica, sap quines persones són i sap quin és l'import que a cadascuna d'elles li correspon. Evidentment, de cara a fer-ho públic, s'escudaran en dir que això forma part del dret a la intimitat. Però des del moment que estem parlant d'una subvenció, perquè són impostos ja pagats i en conseqüència és una subvenció, exigim des d'aquí que el govern de la Generalitat faci públic, una per una, quines són les persones beneficiades d'aquesta subvenció. Per últim, abans de passar a pressupostos, una altra qüestió, que és allò que va passar la setmana passada, les actuacions fetes pel conseller Puig, ordenant als Mossos d'Esquadra l'entrada a la plaça de Catalunya a efectes de netejar-la, cosa que es va produir, segons va dir ell i segons va dir el portaveu del govern, cosa que va produir uns greus aldarulls i va produir una actuació amb ferits, alguns d'ells de gravetat. Solidaritat Catalana per la Independència, demà passat, diversos grups parlamentaris preguntaran per aquesta qüestió. Com que el Parlament, aquest de fireta que tenim, no té cap mena d'agilitat, l'única manera de votar sobre aquesta qüestió és fer una esmena a una moció que ha presentat el Partit Popular i que, per tant, depèn de que el Partit Popular admeti o no aquesta esmena. Ja Iniciativa ha anunciat que la presentarà, nosaltres també la presentarem, però en tot cas dependrà de que el Partit Popular admeti aquesta esmena. Sí que les preguntes orals que li preguntarà el conseller Puig, i a aquests efectes, Solidaritat Catalana per la Independència ha proposat als diversos grups parlamentaris l'obertura d'una comissió d'investigació. Fins ara, els partits Iniciativa per Catalunya, Partit Socialista i Ciutadans han contestat en el sentit d'esperar a veure quina és la resposta que fa el conseller Puig en el Parlament i eventualment en la Comissió d'Interior, a la qual també s'ha demanat la seva compareixència, i en funció de quina sigui l'actuació del conseller Puig i les explicacions que donin, no exclouen per part d'Iniciativa d'una manera expressa el fet de donar suport i per tant demanar aquesta comissió d'investigació. Ens crida l'atenció aquesta actuació quan resulta que el Consell d'Europa, concretament el Comitè Europeu per la Prevenció de la Tortura, ja ha obert una investigació, com publiquen avui els mitjans de comunicació. El Comitè Europeu per la Prevenció de la Tortura, depenent del Consell d'Europa, ha obert una investigació sobre aquesta actuació ordenada pel conseller Puig en la plaça de Catalunya i ens crida l'atenció, per dir-ho de forma suau, que una instància com el Consell d'Europa, llunyana i distant, sigui més àgil que el Parlament de Catalunya, que no té mitjans per a poder actuar d'una manera ràpida en aquestes matèries, o uns grups parlamentaris que ajornen prendre decisions quan aquest fet s'ha produït ja ara i quan, a més, tenint en compte que l'acampada continua, perquè no es va produir més que un desallotjament temporal, es tracta de que qualsevol actuació policial respongui als paràmetres d'un estat de dret, de respecte als drets de les persones, i que no hi hagi aquesta mena d'incautacions, dit ara en quant als béns materials, pel qual s'han endut els materials que n'hi havia allà de propietat privada i no es nega, en aquest cas la policia municipal, a tornar-lo. A nosaltres ens crida l'atenció en un sentit, ja vam patir la mateixa actuació fa un mes aproximadament, un mes i pico, aquí al Parlament de Catalunya, en la qual el mateix dia en la qual hi havia una concentració de persones, el mateix dia va actuar la policia per desallotjar-los i també per retirar materials i també per impedir que n'hi hagués cap mena de lliure manifestació del dret constitucional establert de llibertat de manifestació i llibertat de concentració. Nosaltres continuarem en aquesta línia, és a dir, introduirem esmena a la moció que ha presentat el Partit Popular, depèn de que el Partit Popular l'accepti perquè pugui ser o no votada. Hem demanat aquesta comissió d'investigació, proposant-la als altres grups, fa falta que com a mínim hi hagi dos o tres grups, segons els casos, a efectes de que aquesta comissió d'investigació s'obri, i preguntarem al conseller Puig sobre la seva actuació. Per últim, pel que fa als pressupostos, aquest dematí s'ha fet entrega exclusivament en una mena de documents d'aquestos per criatures, estil PowerPoints i res més.
per l'altra, la lletra i els números dels pressupostos, els reals, estan en un pendrive i, per tant, el que tracta és de treure tota la documentació que està en el pendrive de cara a començar a estudiar-lo. Sí que podem avançar que la subvenció d'aquells que van pagar impost de successions l'any passat, la subvenció que ara proposa CiU, no sembla que estigui aquí quantificada. I sí que podem avançar també que la nostra línia serà la de presentar esmena a la totalitat a efectes de fer els pressupostos que correspondrien en el cas de que el conseller Mas, en l'actualitat president, però llavors conseller, hagués reeixit l'encàrrec que el president Pujol li va fer l'any 1999 a la seva investidura, és a dir, aconseguir que tots els impostos que es paguen a Catalunya per empreses, per treballadors, per ciutadans, per pensionistes, es quedessin a Catalunya. Si això ho hagués assolit el conseller Mas en aquella legislatura del 99 al 2003, posteriorment, els 7 anys de tripartit per la via de la reforma de l'Estatut, o en els 6 mesos llargs que ja porta el govern dels millors i la millor falsificadora, llavors no hi haurien retallades com ha reconegut el propi ara president Mas. Per tant, nosaltres presentarem una esmena a la totalitat amb com serien els pressupostos en el cas de que Catalunya es quedés amb tots els seus impostos que es paguen a Catalunya sense que se n'anessin 20.000, 22.000 milions d'euros cap a Espanya per no tornar. En funció de com sigui la tramitació parlamentària, llavors serà la nostra posició definitiva, però no cal ser gaire endeví per saber que el que fa el govern dels millors i la millor falsificadora és ser feble amb els forts i fort amb els febles. Ajupir-se davant del govern espanyol i no fer ni aconseguir absolutament res, ja porten 6 mesos llargs. En aquests 6 mesos estem parlant de que cada dia s'han anat 60 milions d'euros, estem parlant de que ja aproximadament 9.000 milions d'euros s'han anat a Espanya per no tornar mai més, sense que Mas ni el conseller Mas-Colell hagin fet res per evitar-ho. En conseqüència, el que fan és fer patir la gent, traslladar els efectes de la seva incompetència als ciutadans i, per tant, retallar serveis públics, retallar tot allò que implica els pressupostos d'un país modern amb estat del benestar per la seva incompetència d'aconseguir que no ens robin. Van ser elegits perquè no ens robessin, després de 5 mesos ja es veu clarament que no són capaços d'aconseguir-ho perquè ni tan sols ho plantegen. El que fan és presentar els pressupostos d'anar agenollats, els pressupostos de la subordinació, els pressupostos de la pobresa, els pressupostos de les retallades. I si tenen vostès alguna pregunta, amb molt de gust. Jo voldria saber, més enllà de la polèmica dels Mossos d'Esquadra, vostè com valora l'acampada? Està a favor o està en contra? A veure, nosaltres, la Solidaritat Catalana per la Independència, no forma part de l'acampada. El que estem a favor és dels drets democràtics dels ciutadans. El que estem a favor és del que la gent té dret a manifestar-se, té dret a concentrar-se, té dret a participar en la vida pública, té dret a debatre i que qualsevol actuació que es faci a efectes d'acordar o concordar aquests drets, que són drets fonamentals en qualsevol democràcia, amb l'ocupació de la via pública continuada, s'ha de fer per la via del diàleg, s'ha de fer per la via de la negociació, i el que no s'ha de fer és, i si tot això està esgotat, una decisió feta per part de l'autoritat pública s'ha de fer, en qualsevol dels casos, de la manera que produeixi menys prejudicis possibles. No és la millor manera, i això els sindicats dels Mossos ja ho han posat de manifest, sí, intervenir, intervenir a les 10 del matí amb tota la plaça plena, no per desallotjar-la, sí, per netejar. No li estic preguntant sobre l'actuació policial, sinó vostè creu que és correcte durant 15 dies ocupar un espai públic? No, no, això és una altra encara cosa. Encara que sí, no, és el que no, jo li estic no, preguntant. Si concreta la pregunta, llavors sí. És a dir, no, no, és a veure. Nosaltres considerem que sí que és perfectament lícit i legítim ocupar un espai públic, i això està reconegut constitucionalment. És el dret de manifestació i és el dret de concentració. És a dir, això no pot estar sotmès a cap mena de limitació, excepte les que estan previstes, i és que hi hagi perills d'ordre públic, perills de que hi hagi violència, cosa que en tots aquests dies ja s'ha manifestat, ja s'ha posat de manifest, que no és el cas. Per això la primera qüestió que volem denunciar és el fet que aquí no es permetés en el parc de la Ciutadella, a la qual ni es tallava la via pública, ni un sol dia de manifestació o de concentració per part de la policia política, de l'alcalde, del llavors alcalde hereu, ara encara en funcions. El fet de la prolongació en el temps en un espai públic, això no es pot convertir en una prejudicació indefinida i ocupació d'espai públic d'una manera indefinida. Però el que no es pot fer tampoc és una actuació a efectes de presentar-se davant de l'opinió pública com a
el més mascle de tots, que és el que ha fet el conseller Puig amb un fracàs, perquè ell no ha ordenat, segons va dir després, no ordenava desallotjar, sinó que ordenava simplement netejar la plaça, cosa que era absolutament innecessari, segons els propis acampats havien dit i han manifestat els dies posteriors. Per tant, l'ocupació indefinida d'un espai públic no entra en els drets de llibertat de manifestació i de llibertat de concentració, la indefinida, però per resoldre aquesta qüestió s'ha de fer amb diàleg, s'ha de fer amb entesa, s'ha de fer esgotant totes les possibilitats abans d'enviar a la policia durant el dematí i simplement per a netejar la plaça, amb la qual cosa s'ha continuat aquesta concentració i encara ha agafat més volada aquesta concentració, perquè no tenia més que un objectiu, que era que el conseller Puig es posés medalles davant de l'opinió pública, no resoldre el problema. Per això volem aquesta comissió d'investigació i per això denunciem que l'actuació del conseller Puig no està per resoldre el problema, sinó per crear-los, a efectes de quedar ell com el més mascle davant de l'opinió pública amb el fracàs absolut que això ha generat. Perquè li recordo que la plaça està ara més amb més gent que mai. En conseqüència, a què està jugant el conseller Puig en aquesta matèria? En tot cas, el que valorem molt positivament és que la gent participi de la vida pública. És a dir, que s'organitzi pel seu compte, que debati, no vol dir que el contingut del que està tractant-se allà o del que està concloent-se allà estiguem d'acord, en absolut, no vol dir això. El que defensem és el seu dret a fer-ho, el seu dret a concentrar-se, a debatre, a participar, a portar la política al carrer. Però, perdoni, durant 15 dies en un espai públic i cèntric? Perquè, clar, vostè... No, això és el que estic dient-li, que l'ocupació indefinida o la concentració indefinida o la manifestació indefinida de la via pública no és un dret reconegut. Això s'ha d'acotar i ha d'estar d'acord amb altres drets que també s'han de respectar. Però al davant d'això, el que ha de fer la Conselleria d'Interior o altres conselleries, perquè no és un tema d'interior, o altres conselleries o el propi Ajuntament, és pactar, dialogar, parlar amb els concentrats per veure quan acaba aquesta ocupació indefinida de la via pública. No anar-hi mano militari, traient tots els materials, llançant-los fora, només per netejar i per continuar la mateixa situació que la gent està allà. És a dir, que és la brigada de neteja el conseller Puig? Doncs això no és una conselleria. Això sí que seria un cap de servei. Un cap de servei de neteja de la plaça pública. Perquè és l'única cosa que ha fet. Alguna qüestió sobre pressupostos, sobre imports de successions, sobre les actuacions a València, de sigui de pas. Doncs acabem la roda de premsa i els emplaço ara a seguir el plenari d'aquest dimecres i dijous, que entre unes coses i altres serà un plenari interessant. La primera qüestió interessant, ja l'he insinuat abans, és la de si el Partit Popular votarà o no el tràmit de lectura única per l'impost de successions. Perquè ara com ara, CiU no té més suport dels partits parlamentaris, no té més suport que el de eventual del Partit Popular, que encara no ho ha anunciat. A partir d'aquí ja la llei mateixa passaria a comissió o bé seria votada en el mateix plenari. Més les qüestions relacionades amb les retallades, n'hi ha tota una sèrie de mocions referides a la sanitat pública, més les qüestions referides a l'actuació del conseller Puig en la seva funció de cap de neteja de la Generalitat de Catalunya. Moltes gràcies.